que malgrat les dificultats que ha tingut que enfrontar-se en la vida, Aurora ha sigut una dona valenta, rebel, independent, lliure, lluitadora, activa, solidària, participativa, que ha format part de moltes associacions del poble i de fora del poble. Aurora ha sigut creativa en l'escola de pintura, una gran lectora en els clubs de lectura de les biblioteques de Moncofa, de Sitges, de la Vall, reivindicativa. Degut a la seva malaltia, formava part de l'associació ALCE de València. Allí va ser entrevistada denunciant la falta d'inversió en investigació i el desabastiment a les farmàcies dels medicaments necessaris per a pal·liar la malaltia. Les seves limitacions no l'han fet renunciar a tot allò que ella creia. Aurora ha sigut una dona intel·ligent, afectuosa, respectuosa, a la que trobarem a faltar. Li dediquem la cançó violenta.